Som aquí per fer un acte que, tot i que no es desenvolupa seguint rituals antics, vull dir, bandes i medalles i coses d'aquestes, té per l'Institut d'Estudis Catalans i sobretot per la Societat Històrica Arqueològica un significat solemne. El discurs d'ingrés d'una membre que ens acompanya des del 2018, la doctora Marta Prebost i Monclús. La doctora Prebost és avui vicepresidenta del IEC i ho va ser també en part de la legislatura anterior. Després d'haver-se passat uns anys com a professora de l'àmbit d'arqueologia de la Universitat de Barcelona, en els darrers anys s'ha dedicat a la investigació en el si de l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica. El camp d'interessos de Marta Prebost és molt ampli i doncs em limitaré a assenyalar-la només alguns d'aquests interessos. Territori i poblament rural de les ciutats romanes, arqueologia del paisatge, viles romanes, agricultura romana, museologia, patrimoni cultural, tèxtils antics i, darrerament, també molt el patrimoni industrial. Aquest darrer àmbit, el dels tèxtils antics, ens situa, de fet, en els seus orígens, quan va treballar i va esdevenir directora del Museu de l'Estampació de Premià de Mar, que forma part del sistema del Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya. La seva activitat fonamental, tanmateix, és el de l'arqueologia romana. Ja s'hi va orientar aviat i va fer una tesi doctoral que li va dirigir un insigne membre del RAM i d'aquesta casa, el doctor Miquel Tarradell, per qui té una veritable admiració. Dins d'aquest camp ha participat en nombroses campanyes d'excavacions, sobretot a Catalunya, però també va passejar-se per Tunísia, no sé si l'estiu, per acabar en aquell territori que no devia ser pas gaire còmode, encara que sigui molt interessant. Organitzadora i comissària d'una colla d'exposicions, la seva trajectòria científica s'ha concretat també en un centenar llarg d'articles, en una quarantena de llibres i capítols de llibre i en fer d'editora d'una quinzena d'actes d'activitats congressuals. Avui la seva activitat se centra de manera especial en el projecte TIRFORT, un projecte de la Unió Acadèmica Internacional, al costat d'un altre membre il·lustre de la secció, el doctor Josep Guitart, amb qui el seu nom està associat en múltiples tasques. Com a dada curiosa, convé destacar que deu ser una de les arqueòlogues que coneix millor les autopistes catalanes, atesos els projectes en què ha participat vetllant per les restes arqueològiques que la construcció d'aquestes vies ràpides ha posat al descobert. Val a dir que la doctora Prebost ha estat molt temps vinculada al IEC, a través de la Societat Catalana d'Estudis Històrics, el butlletí de la qual va dirigir del 2009 al 2017, una revista científica avui molt ben indexada, un reconeixement al qual no és gens aliè el treball que hi ha fet. Aquí ja va entrar de ple en el món de la digitalització i lligada a aquesta labor, avui indispensable, s'ha de recordar igualment que presideix la Comissió de Publicacions de l'IEC, que de manera decidida ha optat per aquest camí de fer visible la institució. Per acabar, per anar acabant, aquesta succinta presentació, ja que no han vingut aquí a escoltar-me a mi, sinó a ella, només posar en relleu que en els temes relacionats amb les instal·lacions oleícoles i vinícoles li han interessat des de fa molts anys. Repassant la seva bibliografia, no he trobat uns quants indicis. No és estranyar, per tant, el tema del seu discurs d'avui. Quan vulgui. Moltes gràcies. President de la Secció Històrico-Arqueològica, secretari general de l'Institut d'Estudis Catalans, companys, col·legues, amics, us agraeixo molt la vostra presència avui aquí perquè per mi avui és un dia assenyalat, és un dia important, és un dia d'aquells que els humans tenim tendència a escenificar perquè són dies importants, no? I avui per mi és com un ritual de pas, és l'entrada a l'Institut d'Estudis Catalans. I per això he posat aquí aquesta porta. Això és una fotografia d'un sarcòfag dels Museus Capitolins que vam fer amb un viatge a Roma amb en Ramon Coll, que aquí està, i que ell també la deu tenir. Un sarcòfag magnífic que al centre té representada aquesta porta que representa, naturalment, la porta per on entra el mort cap a la nova vida. És a dir, fixeu-vos que a la porta hi ha representada quatre eros
veremadors que estan fent la verema. I al costat hi ha dues representacions amb la cornucòpia, o sigui que deuen ser abundància o fortuna, és a dir, elements lligats amb la fertilitat. Què vol dir la fertilitat? Què dona la fertilitat? Vida. La fertilitat dona vida. Per tant, això és una porta, és clarament un símbol, vaja, d'un pas cap a una nova vida. I això, penso, que no un pas cap a una nova vida, sinó un pas dins de la meva vida, sí que és l'entrada dins de l'Institut d'Estudis Catalans. I ja dic, som així els humans que fem aquestes escenificacions, que ritualitzem, que fem litúrgia, no?, dels moments importants de la vida. I tot i que fa ja 4 anys que jo sóc en aquesta casa i que hi estic, doncs, bastant activa, tot i amb això, doncs, encara no havíem fet aquest pas. Havia vingut també la pandèmia, que tot ho havia anat allargant, però finalment, doncs, avui ho fem i per això potser encara em resulta més important i us agraeixo molt a tots de que m'hi acompanyeu. Bé, i entro doncs ja directament en el tema. El tema, efectivament, com ha dit en Ramon Pinyol, és un tema, el de la viticultura, que, clar, vull dir, l'agricultura en general és un tema que he tractat tota la vida quan m'he dedicat als estudis de Montromà, perquè he fet món rural i, per tant, he tractat molt tot el tema agrari. I no hi ha dubte que l'episodi de l'especialització en la vinya a la Catalunya romana va ser l'episodi econòmicament més significatiu, més important d'aquell període, de la Catalunya romana. I és un tema que en un moment donat se'm va ocórrer que es podia comparar amb l'important episodi econòmic que va viure també Catalunya en el segle XVII-XVIII, amb la producció dels vins i aiguardents que van ser tan importants que estan, doncs, en la base de tota l'evolució posterior, de la industrialització, en definitiva, de Catalunya, no? I se'm va ocórrer fer aquesta comparació i vaig començar a escriure una mica sobre el tema. Jordi Maluquer de Motes va llegir algun dels meus articles i estàvem a la Societat Catalana d'Estudis Històrics, ens vam embrancar a veure si muntàvem un projecte al respecte. Ell, des del seu enfocament, ja sabeu, és especialista d'història econòmica i de demografia, ell és molt especialista també, no? I bé, el projecte no va tirar endavant, però ell va fer un escrit molt bonic i volia començar per llegir-vos un text que va escriure ell, que diu així. Diu, les característiques del territori català han dificultat des de sempre la producció a gran escala d'aquells cereals, blat, arròs, blat de moro, que han estat la base alimentària dels éssers humans. Això ha suposat un impediment gairebé insalvable a l'existència d'una economia de subsistència basada en l'autosuficiència. En èpoques de relacions exteriors molt modestes, les dificultats per a l'alimentació solament permetien sobreviure a una població força limitada. El nombre d'habitants del Principat era molt baix. Per exemple, als anys 1447 o 1553, la densitat de població era tan sols de 7... Espera, aquí... era tan sols de 7,0 i 8,4 habitants per quilòmetre quadrat, és a dir, menys de 300.000 habitants a tot el Principat.
En canvi, les condicions del sol i clima són excel·lents per als conreus arbustius. La vinya, el primer de tots. Però també l'olivera, així com altres arbres que produeixen fruita seca i fruita dolça. Ja en època romana, i tal vegada encara abans, la producció i exportació de vi i d'altres productes varen assolir un paper estratègic. Per definició, un sistema agrari pobre en aliments bàsics i ric en caldos i fruita és incompatible amb l'agricultura de subsistència. Fins aquí la cita. Un enfocament, doncs, que, a partir de l'obra de Pierre Vilar, ha estat ben recurrent en la història econòmica de Catalunya. Subsistir o viure. Cereals per subsistir o conreus arbustius per a l'explotació i poder viure. Però els conreus arbustius solament funcionen quan hi ha les condicions d'un mercat que els compra a bon preu. El cas més conegut és l'exportació de vins i aiguardents de la Catalunya del segle XVIII en el mercat atlàntic, que va enriquir el país i el va preparar per a la revolució industrial. Ara bé, és també aquest plantejament vàlid pel període romà? Justament penso que el tema resulta rellevant i proposo que ja en aquell període es pot constatar aquesta realitat. És prou conegut que a l'època romana, a l'àrea costanera de Catalunya, aleshores la costa nord-est de la província Hispània Citerior Tarraconensis, va protagonitzar un desenvolupament agrícola basat en la viticultura i unes exportacions de vi de gran abast. L'arqueologia ha anat traient a la llum els vestigis d'aquell important episodi d'història econòmica. El vi, que es produïa a les àrees costaneres del país, es va exportar intensament per l'occident de l'Imperi Romà, com veieu en aquest mapa. Ara en tenim dades prou nombroses i, per tant, convindria avaluar adequadament què va representar dins del marc de la història econòmica de l'Imperi Romà i dins de la història econòmica de Catalunya. Prendrem en consideració solament les dades de l'exportació del vi en el comerç d'ultramar o de llargues distàncies terrestres, ja que és el que resulta significatiu d'una economia en expansió. L'exportació queda registrada arqueològicament per la dispersió de les àmfores i pels vaixells enfonsats que transportaven el vi. No prendrem en consideració les dades arqueològiques de producció de vi, que no podem saber si estava destinat al consum local, al comerç regional o bé al comerç d'ultramar. Plantejo, doncs, aquest discurs d'ingrés a l'Institut d'Estudis Catalans com un exercici d'anàlisi, com un joc de comprovació de l'aplicació d'un seguit de paràmetres que ens ajudaran a fer la valoració d'aquest episodi econòmic a la Catalunya romana. I per què uns paràmetres? Donat que no tenim xifres ni de la demografia, ni del volum de producció, ni de la balança comercial, ni del PIB, ni del PIB per càpita, cal buscar altres camins. Sí que tenim xifres relatives. En definitiva, l'arqueologia produeix una multitud de mostreigs de la realitat que indiquen tendències, però difícilment donen xifres absolutes. Proposo, doncs, una aproximació basada en establir paràmetres que es van donar en el segle XVIII i que indiquen creixement econòmic i veure, doncs, si són aplicables també a l'època romana. Veiem si també es produeixen a l'època romana. Anem, doncs, pel primer grup de paràmetres, que són la capacitat d'inversió, l'emergència d'una societat involucrada en la presa de riscos, creixent orientació mercantil, càlcul econòmic i altres comportaments racionals. Vegem, doncs, si es compleixen aquests paràmetres a la Catalunya romana. I resulta interessant observar que totes aquestes característiques cristal·litzen justament en el sistema de la vila. Tinguem present que l'àrea catalana,
el sistema de la vila comença a aparèixer en el segle I abans de Crist i de forma estesa i sistemàtica a partir del regnat d'August. Justament a les zones on també s'inicia el cultiu de la vinya i justament en el mateix moment. La proliferació de la vinya indica prou clarament la capacitat d'inversió d'aquestes viles. Les vinyes passen un mínim de 5 anys sense rendiments des de la plantació, un mínim. Però també requereixen treballadors amb coneixements tècnics per produir un bon vi. Necessiten instal·lacions de premsat, cellers, cups i tenalles per recollir i fermentar el most que justament constitueixen els testimonis arqueològics. I encara, quan el vi està a punt, calen àmfores per envasar-lo. Per tant, hi ha una dependència de les indústries terrissaires, és a dir, que la vila dedicada a la vinya era una inversió que implicava disposar d'un capital important. I aquí tenim, doncs, la capacitat d'inversió. Però justament la dedicació delicada feia que les exportacions no prenguessin la forma de grans latifundis, sinó que fossin gestionades per una família pagesa i una colla de treballadors. I això, juntament amb la geografia pròpia del país, va fer que l'extensió de la finca de cada vila no arribés al latifundi, sinó que, com també indica la densitat de viles romanes que hem detectat a les zones productores de vi, dominessin les finques de tipus mitjà. I en això trobem una marca característica de la pagesia catalana que perdurarà en totes les èpoques. Però què entenem per una vila romana? La vila romana, tal com la descriuen els agrònoms llatins, respon a una economia agropecuària d'inversió en mans de les classes adinerades, encaminada a produir excedents per vendre al mercat local o al mercat d'ultramar. És a dir, té el sistema una clara orientació mercantil. Cató, el Tractat d'Agricultura de Re Rústica, descriu una finca conduïda per un bilicus, un majoral esclau, al front d'una colla d'esclaus, i l'amo, el pater famílies, va a la vila d'en tant en tant a controlar la feina i administrar els productes. La vila era la casa de camp de les classes socials benestants i s'usava també com a casa d'esbarjo dels propietaris residents al nucli urbà de la ciutat romana. Plini el Jove comenta, i aquí us poso una cita de Plini, que diu: et preguntes per què m'agrada tant el meu Laurentinum, la seva vila anomenada així. Diu: deixaràs de preguntar-t'ho quan coneguis l'encant de la vila, la comoditat del paratge i l'extensió de la seva platja. Dista de la ciutat 17.000 passos, de manera que un cop resolts els assumptes que un ha de fer, hi pots romandre sense alteracions de la jornada. Plini, fins aquí la cita, Plini doncs va a la seva vila de la platja del Lido Ostiense, a cavall, havent acabat la feina que havia de fer a Roma, ell era advocat, i doncs per fer 17 milles romanes a cavall devia trigar aproximadament una hora i mitja. Així doncs, en acabar la feina, prefereix anar-se'n a la seva casa de camp, vora el mar, per comptes de romandre a Roma. A la vila, doncs, entra en joc el concepte d'inversió i la presa de riscos. I, per tant, s'aconsellava diversificar les inversions. Es buscava tenir viles situades en llocs diferents, com expressa clarament també Plini el Jove, amb un altre passatge, que ara us llegiré, que diu: temo que sigui perillós confiar béns tan importants al mateix clima i als mateixos atzars. Em sembla més segur temptar els capricis del destí
amb diferents propietats. I Ciceró també insta els propietaris a tenir múltiples fundi ubicats en llocs ben diferents per diversificar les inversions. La vila romana, compresa la finca i la casa, a partir del segle II abans de Crist, va esdevenir per a les classes adinerades una inversió que havia de donar rèdits. Per això es va convertir en una explotació d'agricultura racional. El lema de Cató és el famós «Patrem familiam vendacem, nonem hacem esse oportet». El pater familias ha de vendre, no pas comprar. Aquest és un lema que recorre tota la història de l'agricultura romana. Els autors de Res Rústica, Cató, Barró i Columel·la, autors dels manuals d'agricultura, donen també unes beceroles de comptabilitat que se suposava que havia de dominar el bilicus i també l'amo. Recomanen d'esperar a vendre en el moment en què els preus són alts. Fan càlculs d'inversions i producció i busquen de guanyar tant com sigui possible. I passem al segon paràmetre, l'especialització agrària. Les viles d'inversió es dedicaven preferentment al cultiu de la vinya dins de la tríade mediterrània, que sabeu que era la base de l'agricultura de l'època romana. La vinya era considerat dels tres el més productiu. El cultiu de l'olivera era el segon més productiu. Cató, Barró i Columel·la consideren els cereals poc rendibles. De fet, els cereals necessiten una extensió molt major de terra per arribar a ser rendibles i, per tant, es consideraven una inversió de rendiment inferior. Entre la fi del segle II i l'inici del segle I abans de Crist, a l'àrea catalana assistim al començament de la reconversió romana cap a l'especialització agrícola. La franja costanera fins a la serralada prelitoral passa a produir cereals de forma... passa d'una època en què produïa cereals de forma força estesa a intensificar progressivament el cultiu de la vinya per produir vi dedicat a vendre en el mercat d'ultramar. A partir d'època cesariana, aquesta reconversió es consolida i es converteix en especialització agrícola. És a dir, els interessos dels propietaris de terres a l'àrea catalana, romans, immigrants, absentistes residents a Itàlia, promouen la dedicació al cultiu que dona més rendiments, que és el vi. Amb l'extensió d'aquest sistema productiu i comercial, queda clar que entre els segles I abans i III després de Crist, el país es troba plenament dins de l'economia agrària romana a què ens referim com el sistema de la vila. Immers en l'especialització de màxim rendiment, que és el vi. Ara bé, aquesta activitat davalla entre el segle II i començaments del segle III. Si fem cas del testimoni de les àmfores. En el Baix Imperi, el país no va tornar pas a viure una activitat econòmica comparable. La forta concentració de ciutats i també de viles a aquestes àrees costaneres respon a aquest dinamisme. L'afavoreix la seva ubicació arran de mar per la facilitat de comunicació per via marítima, perquè és fonamental per la comercialització del producte a l'època perquè el Mediterrani era l'eix del comerç del món romà. Però l'especialització en el vi també s'explica per la naturalesa dels camps i del paisatge de la zona de l'àrea catalana. I passem, doncs, al tercer paràmetre, que són les condicions mediambientals. Catalunya té unes condicions de sol i de clima que afavoreixen la vinya i per això apareix de forma recurrent en la història econòmica del país. Quan els pagesos tenen accés a un mercat exterior que valora els vins, en capacitat de comprar-los a un preu
que permeti generar guanys, la vinya avança i floreix al país. Va passar l'època romana, va passar l'època moderna, va passar en el segle XIX al costat de la industrialització i encara està passant ara, perquè hi ha un mercat. L'arqueologia de les viles reflecteix el tipus d'explotació agrària. A l'àrea catalana i a la valenciana també, perquè tot això que estic explicant per l'àrea catalana, de fet, tota la franja valenciana fins a Dénia, doncs també un pèl més tard, però també el procés és el mateix, no? Doncs, en tota aquesta zona, el paisatge agrícola es caracteritza per les explotacions de tipus mitjà i amb un clar domini de l'especialització vitivinícola. I això en contrasta amb la Masseta Castellana, per exemple, on es conreaven bàsicament cereals que precisaven grans extensions de terra, terra ben plana, per ser rentables, i això què ha donat? Això ha donat una gran quantitat en la zona de Castella de viles fantàstiques, de viles molt riques, que a la zona nostra no es donen, com aquestes que us estic passant. Això a la nostra àrea no ho trobem. D'altra banda, el clima és un factor de primer ordre, també, per explicar l'evolució de l'economia agrària. El clima suau ha afavorit el conreu de la vinya en tota l'àrea costanera mediterrània. En la corba de l'evolució de la temperatura de l'hemisferi nord s'observa la bonança climàtica d'època tardorepublicana, però també la recuperació respecte de la petita edat del gel que es produeix a partir del segle XVIII. I passem al quart paràmetre, que serien les línies d'especialització complementàries. I com a línies d'especialització complementàries, fonamentalment hem de parlar de les terrisseries que produïen les àmfores, fonamentalment per la producció dels envasos de vi. Els centres de fabricació d'àmfores coneguts són molt nombrosos, com es pot veure, per exemple, en aquest mapa. I passem al cinquè paràmetre, que seria l'avenç tecnològic. Les primeres viles romanes representen un salt endavant molt important respecte de la tecnologia del període ibèric. Ara bé, l'àrea catalana és una regió de l'imperi on es documenta de forma primerenca i molt estesa un nou tipus de premsa de vi que porta una gran capacitat de pressió. Es tracta de la premsa de biga amb fosses de maniobra del tipus Arca Lapidum, que és un tipus que descriu ja Plini el Vell i que ha estudiat molt bé Antoni Martín Oliveras. I que, com veieu en aquest mapa, té una dispersió molt estesa en les nostres àrees costaneres i també en els Vallesos. I, bé, molt probablement va néixer aquí. Això de totes formes, no ho sabem amb seguretat. Però és de les primeres que es documenten en el món romà. I d'altra banda, com explica Colomela, també hi ha un tipus de vinya característica de l'àrea hispànica, uns ceps, que són característics de les províncies hispàniques en contrast amb els que es plantaven a Itàlia. A Itàlia, els ceps es posaven penjats o maridats als arbres, mentre que a l'àrea
hispànica, tots els teniu present en el cap. Ara és molt diferent perquè ja estan tots molt afilerats per les màquines, no? Preparats per la collita amb màquines. Ha canviat molt, però tots recordareu doncs, el típic cep que les branques doncs, van, diguéssim, per terra, no? I aquest és el característic de l'àrea hispànica que segurament podria haver estat una tècnica que hagués contribuït també a l'èxit. I passem doncs al sisè paràmetre, que són les unitats de producció d'escala major. Les instal·lacions van creixent en magnitud, això l'arqueologia ho atesta molt clarament, es comprova amb facilitat i el Conventus Tarragonensis no solament es detecten unitats de producció de gran escala, tant en les terrisseries com en les instal·lacions de premsa, vinificació, sinó també es detecten processos de treball sistematitzats dins d'estructures de producció de gran complexitat organitzativa, que és un tema que seria molt llarg d'explicar, però també hi ha incidit força Antoni Martín i Oliveres. Això són instal·lacions d'aquestes, d'Arca Lapidum. I passem al setè paràmetre. La demanda en el mercat d'ultramar i el control dels mercats. Si tornem a l'escrit de Jordi Maluquer de Motes, que pren de referent la Catalunya d'època moderna, segueix així, i ara torno a llegir un fragment del seu escrit. Diu, per definició, un sistema agrari pobre en aliments bàsics i rics en caldos i fruita és incompatible amb l'agricultura de subsistència. L'agricultor ha de vendre una part substancial de la seva collita i per això mateix, ha de conèixer els gustos i les preferències de societats molt llunyanes. Ha de tenir informació sobre la demanda i els preus a mercats distants. Ha d'ésser capaç de dur els productes fins a aquells mercats on trobarà compradors. I, per tant, de navegar. I ha de conèixer, ni que sigui de manera intuïtiva o molt rudimentària, la comptabilitat de costos. Quan existien oportunitats per comercialitzar aquests productes a Catalunya, els homes i les institucions, les companyies, les tripulacions de vaixells, els agents consulars, corrien a activar-se. L'èxit de l'exportació permetia i alhora fomentava la importació d'aliments bàsics com ara cereals, blat i proteïna animal d'origen marí, bacallà, arengades. Carregar un vaixell de blat de tornada a Barcelona i a altres ports reduïa a la meitat els nòlits de carregar-lo d'anada de vi o bé d'oli, així com de productes manufacturats. Els dos fluxos, exportació i importació, resultaven complementaris i es necessitaven mútuament. Els homes comerciaven i navegaven, la població creixia i l'economia del país també. Fins aquí la cita. La venda del producte és habitualment la part que comporta més dificultats i, per tant, la de major valor afegit del procés. Comporta espavilar-se a adquirir una pila d'informació sobre els mercats, sobre els preus, les oportunitats, adquirir coneixements de càlcul, aprendre a navegar, aprendre a comerciar. Normalment, el mateix inversor preveu i domina la canalització comercial del producte. De fet, és un requisit per fer la inversió. Ell o algú en qui pugui delegar ha de tenir la capacitat de conèixer el mercat, saber el moment oportú de vendre i tenir els contactes per fer-ho. Es tracta, doncs, que es pugui inserir en un circuit comercial estable o en expansió, on poder col·locar
el producte a un preu favorable i adquirir el que li manca, com en aquest cas és el cereal, també al millor preu possible. Coneixem molt bé aquest procés a la Catalunya del segle XVIII, que va anar teixint un complex circuit de comerç d'ultramar cada cop més favorable a la balança comercial catalana. I també en tenim indicis ferms a la mateixa zona en època romana, a la fi de la República i a l'Alt Imperi. Els productors de vi tarraconense venien el producte en el circuit comercial emergent en el Mediterrani Occidental, on el vi tenia una forta demanda entre els exèrcits del Limes, com veieu en el mapa, en els nuclis en expansió de la Gàlia i de la Britània, en el Limes Germànic, a Roma, al nord d'Àfrica, a les illes i a l'interior peninsular. Aquest circuit comercial va estar en expansió durant el període de les conquestes romanes des de la República i es va mantenir fins al segle II. I els vins van anar sent valorats cada cop menys per la seva quantitat i més per la seva qualitat. Els rics propietaris de les viles, com els Clodi Martialis de Tàrraco, van ser els veritables dinamitzadors del negoci del vi i no es devien limitar a produir el vi. També eren els amos de les terrisseries on fabricaven els envasos, les àmfores, i com a mínim gestionaven el primer estadi de la comercialització. Sabem que sovint s'utilitzaven agents de caràcter mercantil que podien ser esclaus o lliberts al seu servei que participaven del negoci. A l'època romana li escau la mateixa reflexió que fa Pierre Vilar per a la Catalunya del segle XVIII, que s'havia produït, i cito Pierre Vilar, diu, un canvi en el principi del mode de producció. Catalunya s'havia acostumat a produir no per consumir, sinó per vendre. Fins aquí la cita. Però penso que Josep Fontana expressa la veritable clau del fenomen en analitzar el creixement econòmic català en contrast amb el d'Espanya. I ara cito Fontana. Diu, el creixement econòmic català era fruit d'una evolució econòmica distinta, perquè la industrialització no depèn solament de fàbriques i màquines, sinó que neix d'un teixit de relacions de mercat. Fins aquí la cita. En el creixement econòmic del país en època romana, van ser els nous propietaris agraris itàlics i romans que van dur a una evolució econòmica distinta i el costum de produir per vendre, però especialment van dominar el dens teixit de relacions de mercat que són els circuits comercials de la Mediterrània Occidental. Per tant, els immigrants i els nous propietaris romans i itàlics no solament van introduir al país estructures de producció noves, sinó que van enllaçar les noves regions productores a les xarxes comercials que ells dominaven. Però aviat en van participar també les oligarquies locals i d'altres persones lliures, enriquides o que es promocionaven. Ara bé, està molt clar que la producció de vi va incloure també petits assentaments rurals. La nova dinàmica va arrossegar aviat a la producció local a integrar-s'hi o desaparèixer. És a dir, es va produir destrucció creativa i avenç tecnològic. Aquest procés va durar fins al segle II i l'inici del segle III i va entrar clarament en recessió amb la crisi del segle III. A partir d'aquest moment, tot el sistema va variar enormement i fins l'intervencionisme de l'Estat va afectar també el vi. El vi, com he dit abans, és un bon indicador de l'economia del mercat lliure de l'Imperi Romà, ja que no forma part de la nona. Els
repartiments d'aliments gratuïts o subvencionats que feia l'estat romà, no? Fins al segle III no entra a formar part de la nona. Entra a formar part de la nona sota Aurelià, 270-275. El vi, aquí he posat una moneda d'aquestes que porta un símbol de la nona. Aviam, he anat buscant fotografies i coses per il·lustrar una mica el tema i fer-ho una mica més agradable, no pas perquè de vegades les il·lustracions siguin tan importants, per amenitzar més que res. I normalment amb fotos fetes per mi, perquè no ningú digui res, i aquelles coses que passen. Bé, doncs el vi va ser clarament una producció en mans de les classes benestants i justament perquè se'n beneficiaven personatges influents de l'ordo senatorial, es va mantenir fora de la nona, fora del mercat dirigit per l'Estat. Amb tot, en l'estudi arqueològic del camp romà de l'àrea catalana, sembla que se'n devia beneficiar un sector més ampli de la població camperola, com indica la riquesa relativa dels petits establiments agraris, com he dit fa un moment. En el cas de la Catalunya del segle XVIII, s'atesta una distribució relativament estesa de la renda que permet participar del negoci a un nombre ampli de la població. Doncs bé, en el període romà, tot i que no sabem en quina mesura, xifres no en tenim, però es veu clarament que això també va passar. I passem al vuitè paràmetre, que són les institucions. Hom ha plantejat que la participació de les classes més humils de la població camperola en la pujança econòmica reposa en la situació del colonat. Les lleis que regeixen aquesta institució i la seva evolució durant l'imperi protegia netament els colons davant els possibles abusos dels propietaris. Denis Kehoe ressalta l'accés dels petits agricultors a la protecció dels tribunals de justícia i la força de les institucions jurídiques romanes en la regulació de l'economia rural, procés en el qual l'emperador tenia un paper molt important, estava, de fet, directament implicat. Vull dir que l'advocacia legal funcionava, com demostren nombrosos casos que pleguen els codis legals, les inscripcions, papirs i altres escrits. Una prova que funcionaven és que la gent tenia el coneixement per arribar-hi i tenia confiança i en feia ús, i això fins al darrer racó de les províncies més allunyades de l'imperi. És a dir, es van crear institucions que, dins de les limitacions generals d'un ordre social, ja sabem que el món romà era un ordre social que beneficiava clarament les elites riques, però que creaven una distribució de la riquesa relativament equitativa. Però penso que el sistema de la vila va ser crucial. Si ens posem sota la perspectiva de la Historical New Institutional Economics, o sigui, del New Institutional Economics, però vist per historiadors, no per economistes, per historiadors, penso que caldria considerar el sistema de la vila com el que ells anomenen un entorn institucional. Un entorn institucional en el qual estarien involucrades lleis i drets de propietat, per tant, institucions legals, com per exemple el propi colonat, per bé que també costums i normes socials, o sigui, institucions informals. El sistema de la vila, doncs, com un entorn institucional, va jugar un rol crucial en el creixement econòmic a l'imperial. Així doncs, Roma va aconseguir un cicle d'èxit econòmic durant l'imperi, a pesar de tenir institucions extractives,
tal i com reconeixen Daron Acemoglu i James Robinson. Aquests autors presenten la República entre el segle V abans de Crist i el segle I abans de Crist com un període en què es van crear institucions polítiques amb força elements inclusius. I a partir de Cèsar i de l'emperador August, amb la creació de l'imperi, les institucions polítiques parcialment inclusives que havien estat en la base de l'èxit econòmic haurien estat aprimades gradualment. Segons aquests autors, la davallada del món romà està marcada per la manca d'institucions inclusives. Efectivament, Roma era una societat basada en valors aristocràtics, per bé que amb una forta influència dels valors democràtics grecs. Tota la història de Roma està recorreguda per la tensió incessant que produeix la contradicció entre els interessos i valors aristocràtics i els ideals d'igualtat cívica de la libertas. Des de la República, l'estat romà havia tingut una neta vocació d'equilibri social. L'equilibri tan desitjat, però, no va existir mai. El manteniment del sistema en un equilibri constant i immutable és una idea, en la idea de l'eternitas, en la propaganda que es feia a través de la moneda, tot això surt reflectit molt bé, les idees aquestes de l'eternitas, de l'estabilitas rerum, de la diuturnitas res publicae, de la felicitas saeculi. Aquest manteniment, aquest equilibri que es volia, era enormement costós. I sols es va poder suportar a costa de la gran afluència de riqueses que van representar les conquestes. D'altra banda, penso que les institucions republicanes, tot i tenir trets inclusius, convivien amb institucions legals i informals completament carregades de valors aristocràtics, que són les que van anar afavorint la concentració de les majors possibilitats de negoci en mans de l'aristocràcia senatorial i també de les aristocràcies locals. Pensem per un moment en les relacions del patronat-clientela, patronat, institució tan romana, relacions absolutament verticals, que es troben en el dia a dia dels costums, de les relacions econòmiques, de les polítiques romanes. I bé, passem doncs ja al novè i darrer paràmetre, que seria la promoció social, la immigració i la demografia. La immigració itàlica ha estat estudiada des de diversos àmbits i és incontestable, per bé que no en tenim xifres. Les fonts informen sobre repartiments de terres a Tàrraco, a Bàrquino, a Emporiae. L'anàlisi de l'epigrafia confirma una immigració de lliberts i esclaus que molt sovint depenien de Petroni i Domini que devien seguir vivint a Itàlia. Durant el període de les guerres civils, l'àrea costanera catalana es devia convertir en una zona cobejada d'inversions rentables on comprar terres per part de poderosos d'Itàlia. Jordi Miró va estudiar l'origen dels noms que apareixen en les àmfores de cap als 50-30 abans de Crist i conclou que procedeixen, bàsicament, de l'àrea osca i úmbrica d'Itàlia, que serien esclaus o lliberts que conduïen les terres dels seus amos absentistes. Dins la fluïdesa de la mobilitat social que oferia el sistema, tenim testimonis de persones d'origen servil o ingenu que van poder-se enriquir, arribar a posseir fundi i fins promocionar-se socialment. Però especialment, són temes molt ben estudiats, però especialment tenim els estudis de territori on es demostra la riquesa relativa dels petits establiments agraris al costat de les grans viles. El negoci del vi, doncs, estava en mans dels amos de les viles, de les classes poderoses, dels rics propietaris de terres. Tanmateix, també està clar
que una sèrie de petits productors, que han de ser petits propietaris, colons o arrendataris, en aquesta època mantenen també una activitat important entorn de la vinya en seguir els corrents econòmics i l'oportunitat. La vinya permet mantenir una població superior a la del cultiu de l'olivera o del cereal, ja ho hem dit, sempre que se sigui capaç de col·locar el producte en el mercat a bon preu. No tenim xifres sobre la demografia de l'època, ja ho hem dit, i per tant encara menys en tenim sobre el creixement o decreixement demogràfic dins dels segles del domini romà. Però la situació que estem dibuixant fa pensar en una expansió demogràfica ben probable en base a la immigració, d'una banda, però també en base a l'expansió econòmica, com indicaria el model d'Esther Bosserú. Ja hem constatat la introducció de cultius nous, la reducció de guarets, la intensificació agrària, les millores tecnològiques, i doncs n'hauria de seguir la consegüent expansió demogràfica. I fins aquí els paràmetres. Ara anem ja a tancar amb unes conclusions. El sistema de la vila va jugar un rol crucial. Va introduir les condicions que fonamenten el creixement econòmic tardorepublicà i alt imperial. Però dins de quin context es va produir això? Els dos darrers segles de la República Romana van ser escenari de les grans guerres de conquesta amb l'afluència massiva de riqueses a Roma, especialment de metall i moneda, esclaus i cereals. Les conquestes i l'arribada de béns van continuar fins al segle II després de Crist. Les dades ben conegudes d'Alan Parker de les quantitats de vaixells enfonsats detectats al Mediterrani, ben datats, indiquen els màxims d'intensitat de comerç marítim entre el 200 abans de Crist i el 200 després de Crist. Coincideixen amb les corbes de la pol·lució de metalls detectada als gels de l'Àrtic i de geleres i llacs europeus. L'extracció de metalls de les mines de l'interior de l'imperi, especialment de la península Ibèrica, justament, extremadament costosa, es va mantenir durant aquests segles i simptomàticament es van gairebé abandonar en el darrer quart del segle II després de Crist. Es comprova a les anàlisis dels gels de l'Àrtic, on les acumulacions de plom i antimoni a causa de la mineria de la plata són molt importants entre els 500 abans i el 300 després de Crist. I els gels dels Alps entre els darrers segles de la República i el segle II després de Crist. Us he posat la corba de, una corba de Scheidel que resumeix aquestes dades, i ell, a més, hi afegeix la corba del consum de carn animal a Itàlia i coincideix també amb la mateixa època, és a dir, entre el 200 abans de Crist i el 200 després de Crist, clarament és l'època de la màxima activitat econòmica de l'Imperi Romà. I és exactament en aquesta conjuntura favorable d'activitat econòmica i possibilitats de negoci amb el vi que Catalunya es posa en marxa, com passa també més tard després a l'època moderna. S'ha considerat la nona els repartiments d'aliments gratuïts. Bueno, això és per il·lustrar, no és res d'important. S'ha considerat la nona com el gran dinamitzador de l'economia romana. Tanmateix, l'àrea catalana, fora de la nona, també va viure un creixement econòmic important degut a les exportacions de vi entre la segona meitat del segle I abans de Crist i el segle III, finals del II, començaments del III. Com hem vist més amunt, el vi no va entrar a formar part de la nona fins al segle III. Per tant, aquesta situació fa reflexionar que si bé la nona podia
haver fet de detonant inicial o haver estat un dels activadors, els propietaris que comerciaven paral·lelament en el mercat lliure també dinamitzaven l'economia, tot aprofitant un seguit de circumstàncies. Així doncs, i això el revesteix de gran interès, en el cas català cal cercar el motor del creixement en l'evolució del mercat lliure. I penso que aquí cal reconèixer en el sistema de la vila la institució fonamental, responsable de la dinamització econòmica. I això seria la primera conclusió important. Però hi ha una segona conclusió interessant que hem anat veient. L'agricultura de la vinya, com hem dit abans, és un cultiu amb requeriments tècnics importants. Això, juntament amb l'orografia pròpia del país, va fer que l'extensió de la finca de cada vila o de cada masia no arribés al latifundi, sinó que, com també indica la densitat de viles romanes que hem detectat en les zones productores de vi, dominessin les finques de tipus mitjà. Un condicionant que està en la base d'una evolució posterior que ha mantingut aquest tipus d'estructura agrària del país, per sempre. Però com acaba, doncs, aquest episodi econòmic d'època romana? Resulta fonamental copsar com l'estroncament de l'afluència massiva de béns que proporcionaven les conquestes coincideix amb l'inici de la davallada de l'economia de l'imperi. Sembla, doncs, que aquestes riqueses, que van permetre les enormes injeccions de moneda de plata i or que va introduir l'Estat en el mercat, havien estat una causa ben decisiva de l'activació econòmica, també. És a dir, que coincideix la fi de les conquestes, la fi de l'afluència de riqueses i especialment de metalls i la fi de les extraccions de les mines de plata i or, que ja he dit abans que n'hi havia de molt importants a la península Ibèrica, aquí tenim les mèdules. Coincideix tot això amb l'inici de la crisi del segle III i amb el col·lapse del sistema econòmic romà a Occident. La plata, que era la moneda de les classes mitjanes i la que facilitava la fluïdesa del comerç, va caure en picat i sols l'or es va anar mantenint. Com que no hi havia altres formes de diner, de crèdit o de deute, el dinamisme econòmic es va estancar. I d'altra banda, les institucions legals i informals, completament carregades de valors aristocràtics, van concentrant la riquesa cada vegada en més poques mans. I per adobar-ho va arribar la pesta Antonina, la gran pandèmia que va assolar l'imperi a finals del segle II. I, a continuació, les importants pressions demogràfiques a les fronteres a partir del segle III. És a dir, es va clarament produir una tempesta perfecta de calamitats. Així doncs, les exportacions de vins van cessar quan els mercats es van desestabilitzar. Ha estat una constant a Catalunya per superar les condicions adverses de la seva agricultura de subsistència que la població pagesa s'ha espavilat a produir vins per a l'exportació. L'episodi d'èxit econòmic entorn del vi que protagonitza l'àrea catalana entre el segle I abans i el segle III reprèn a partir de la fi del segle XVII i durant el segle XVIII, moment en què de nou va rebrotar una especialització agrària entorn de la vinya a tota l'àrea costanera catalana. Tant en una època com en l'altra, es va imposar el cultiu de la vinya i es va especular amb el vi. Tant en una època com en l'altra, es van produir excedents per comercialitzar. Ara bé, això sols ha estat possible quan les condicions de mercat han estat favorables. Mentre no es donaven les possibilitats del comerç d'ultramar, l'agricultura del país proporcionava poca capacitat de càrrega. Però justament aquesta dificultat
esperonava la gent a buscar altres solucions econòmiques. La necessitat de vendre uns productes per poder adquirir els que manquen ha impulsat a desenvolupar capacitats addicionals. S'ha hagut d'aprendre a dominar els mercats, a crear el teixit de relacions de mercat de què parlava Josep Fontana, a calcular per obtenir els rendiments necessaris, a negociar amb gent forana, a navegar, a buscar llocs on comprar els aliments que no es produïen al país, a preus favorables, a competir amb qualitat i preu. Es requereixen moltes més habilitats comercials i comptables que no pas les que requereix la producció de cereals i fins i tot la d'oli. Els romans van ser els primers a despertar aquesta manera de fer el país i probablement ja van marcar una forma de reaccionar a les dificultats que es va anar mantenint en el temps. La resposta tan similar d'especialització en la vinya a l'època romana i a l'època moderna, davant d'unes condicions econòmiques favorables al negoci del vi en el mercat d'ultramar, fan pensar que el caràcter que aquesta dedicació imprimeix a la societat del país ja es va començar a gestar en el període romà. I no hi ha dubte que això ha anat modulant la societat, les relacions humanes, els costums, l'educació, les institucions, i va acabar fent propici també el desenvolupament industrial. De fet, aquesta és la tesi de Pierre Vilar, que jo proposo que cal fer extensiva també al període romà, que aquest tipus d'economia agrària va anar modulant la societat. Gràcies. Gràcies. Moltes gràcies per aquest preciós discurs tan suggestiu i tan suggerent i que, a més, ens marca una cosa, diguem-ne, que a vegades oblidem, no? Que és que som fills de qui som fills i que som fills dels romans. Ens agradi més o ens agradi menys, o ho siguem ara més o ho siguem menys, no? Però som fills dels romans i... La doctora Prevost, això ho sap molt bé i ens ho ha explicat molt bé. Gràcies. Gràcies.